Hola, jo soc la Luarans. Avui hem fet assemblea local d'Esquerra Republicana aquí a Altafulla, on hem presentat la nova presidència, la nova executiva, de la qual jo hem presentat com a presidenta, i com a nova executiva hem presentat la secretaria d'Organització a l'Albert Pardo, secretaria de Finances al Jordi Sans, secretaria de Comunicació i Imatge amb el Dani Franquès, secretaria de la Dona a l'Esther Menós i Política Municipal amb el Jordi Molinera. Ha sortit aprovada aquesta proposta i, per tant, soc la nova presidenta d'Esquerra Republicana a la secció local d'Altafulla. Objectius d'aquests 2 anys vinents, tenim vista sempre fer nous militants, fer créixer el partit aquí a Altafulla. També tenim punts importants com és el referèndum per la independència el 2017, a les eleccions constituents del Parlament. Per tant, tenim feina important que se'ns presenta. També ens preparem ja de cara, ja anirem encarant les municipals de 2019 amb el grup de l'EINA. També aprofito la benentesa per convidar-vos aquest dijous a les 8 del vespre a la plaça del Pou, on farem una concentració en favor de la presidenta del Parlament, la Carme Forcadell. No, res, només espero a veure-s'hi i que seguim treballant per l'Esquerra i per Altafulla.